El món cultural està patint els estralls originats a causa de la pandèmia de coronavirus i concretament la indústria musical és una de les que més malparada n'ha sortit. Però de totes les situacions negatives se'n poden treure algunes de positives. Les plataformes digitals de venda s'han convertit en una de les salvacions per molts músics, però hi ha artistes que fa temps que hi treballen. És el cas de Roger Subirana, conegut compositor vilafranquí, autor, entre altres, de les sintonies d'aquesta casa i d'aquest informatiu. Nosaltres hem entrat al seu estudi de gravació per veure com treballa. Ho faig tot a través d'un programa que es diu Cubase. N'hi ha diversos que fan el mateix, és com l'estació de treball. Llavors, amb aquest programa el que et permet és tu mateix, a través d'un instrument que sàpigues tocar, en aquest cas és el piano, et permet que tu, si saps tocar el piano, la flauta o la guitarra, això l'ordinador t'ho transformi a qualsevol instrument. Hi ha la part positiva de que tu pots fer tot, diguéssim. La contrapartida és que és molt costós. O sigui, així perquè us feu una idea, per fer una cançó de 5 minuts d'així tipus banda sonora m'hi puc estar 3 o 4 setmanes treballant 8 o 9 hores diàries, no? Perquè és buscar, tu mateix vas imitant cada so, etc, etc. O sigui que tot té la seva part bona i dolenta. Lògicament no substituirem mai. Això m'ho comenta molta gent, diu, bueno, doncs llavors no cal l'orquestra o no cal no sé què. Dic, tot són alternatives. Jo escoltar l'Orquestra Simfònica del Vallès i sentir allò interpretat al natural, no hi ha cap màquina ni cap llibreria que ho substitueixi. Bueno, jo vaig començar el 2008-2009, va ser una aposta per ja treballar tot online, perquè per motius laborals doncs jo no em podia moure d'aquí, clar, em vaig espavilar en aquest sentit. I més o menys ho vaig distribuir com en tres camps. Un seria fer les teves pròpies cançons, però penjar-les en un lloc on la gent les pogués reaprofitar comprant-les com una llicència, perquè si és d'ús comercial llavors la poden fer servir en una pel·lícula, en un anunci, etc, etc. Aquest seria un camí. L'altre camí és, lògicament, el contacte directe amb productores, amb directors de cine, que els hi facis alguna cosa expressament, per tant, et contacten amb tu i els hi treballes. I després, el tercer recurs és la part, doncs, diguéssim, audiovisual, que per això ara hi ha hagut una mica més d'increment de feina, en què tot s'està pensant en aquesta vessant de no podem fer a l'aire lliure o al carrer on s'aglutini gent, doncs aquest mateix acte com el podem fer de manera que es pugui distribuir tot arreu. I moltes productores, molta gent que organitza, molts ajuntaments, també estan pensant en aquesta manera de sortir de la situació. Llavors, lògicament, els músics de directe que toquen fatal, però els del món audiovisual tens una mica de coixí en poder-te moure per tots aquests llocs. També veig que molta gent està buscant, jo mateix, ara amb artistes que segueixo o músics, dic, els estic veient amb vessants que no havia vist mai, no? I també hem d'acostumar-nos també per les dues vessants, tant la del consumidor com del músic. I jo espero que quan això s'arregli, a part de que puguem tornar a la normalitat, hi hagi aquest nou camí que s'afegirà al que ja teníem abans. O sigui, intentem buscar aquesta banda de llum, no?